La col·lecció de Betlens n'hi ha 110, amb algunes figures del nen Jesús. N'hi ha de distintes nacions, d'Amèrica, algun d'Àfrica i també d'Àsia, d'Itàlia, Portugal i altres fets a Espanya, però de distints estils i de distintes èpoques. Comencem pel que tenc aquí baix, que són armenos. El bon Jesús dins el braç d'olivera de Betlem, com totes les coses que es fan allà d'olivera. Aquest de cristal de Venècia dins el corn, perquè també vaig col·leccionar cargoles, cons i copinyes raros. Aquest del Perú és el més petit, n'hi ha diversos del Perú. Aquest també de cristal de Venècia, el de damunt, el més petit de tots els que tenc. Bé, els de Hermanitat de Jesús també són petits. El segon, un poc més gros, i el de baix encara més gros. Aquesta és de les Hermanitat de Jesús, d'estil africà, que les solen fer totes. Aquesta és de les Carmelites de Binissalem, que ho fan molt bé, molt bo, botonades, el cànyon, la Mare de Déu i les dones aquestes. Les coves o tendes o això els faig jo, aquestes de pasta de paper, de diari que dem. Aquests enfonys mos agradau quan érem al·lots en els Betlens. Aquest d'Itàlia o de Roma estan molt ben fets, són de pasta, però les cares molt ben fetes i tot el més. Cada costat hi vaig posar els nins de Fàtima, en Francisco i en Jacinta, que són de talla, de madera, i venien bé i ho vaig posar així. Aquest petit de plàstic té poc mèrit, ja ho sabem, però una col·lecció ha d'haver de tot, i dins la cargola o corn. Estem a l'habitació d'aquí dalt, on hi ha la gran quantitat de betlens, a baix només n'hi havia un parell aquí, el total. Aquest de Ruanda, d'Àfrica. Si bé m'ha regalat don Jaume Mas, sacerdot, que l'havia duit directament de Burundi. De Kènia, aquest, d'Àfrica, com a fondo, aquest tros de soca de garrover que el temporal m'ha robat a mà. Aquest del Nepal, Àsia, les cares, vestits i la mateixa tenda semblen d'aquella nació. El gros de les Carmelites de Manises, estil modern, un pastor en Soixot i l'altre en la gerra. Els petits, un del Perú, també en figures molt petites, l'altre dins una nau i l'altre dins una tassa que supos que és de València. Santo Domingo, en Sogallet, les campanes, un regalo del Rector Nostre. Al fi, en la fonda molt hermosa, la palmera, hi anava una bombilleta de dins. Aquest de Bolívia també era molt graciós. Aquest de cristal de Venècia, en la palmera molt fina. L'any passat el vaig posar damunt un vidre i una bombilla de ball i li donava més realce que enguany. Aquest de na Remigio Caubet, que em va fer un pel la seu
i va fer 7 o 8 més petits, ja n'hi vaig comprar un que són de resina, però està molt bé. També va fer el monument de Sant Maria Rafaela de davant del convent de Campos. Un betlem d'olivera, duia d'allà també, de Terra Santa, que és d'olivera com tot el que solen fer a Israel. Bon Josep Petit, dins el pessebre, aquest altre estil més modern, no del meu grado, però ha d'haver de tot una col·lecció. Aquestes de les monges carmelites de Binissalem, que ja no existeix aquest convent, que hi ha Sor Aina, que és campanera, tot d'estil mallorquí, amb tots els detalls molt ben realitzats, el cànon de matances, els reis, pastors, la cova, amb una paraula, està bastant bé. Quan eren nens, fa 70 anys, cada figura, Bon Jesús, la Puríssima, Sant Josep, cada un 95 cèntims, sol no anava una passeta, i el conjunt del Bon Jesús, aquell aguilar, també 95. La cova d'arrel de taparera. Lo de més, els reis, també 95 cèntims, cada un en el seu cavall. Aquest del Perú, en els reis, en la vestimenta peruana de la muntanya. Monges carmelites descalces de Burgos solien fer-ne cada any per regalar per Nadal i el me van regalar a mi. Aquest d'estil mallorquí, en la cova de soca d'una Maulé, els pastors d'estil mallorquí de més acostats i els altres de judios. Els xeramies allà dalt, el molí de vent, que va sortir bastant bé aquest, i els reis en sos camells. Aquest ull de betlem, de Terra Santa, de Madre Perla, que diuen allà o Nàcar. Solen fer moltes coses d'aquestes. Aquestes de la Hermanitat de Jesús, fundades pel pare Foucault, francès, en les cares, com sempre dic, que fan d'africans. Aquest també és nin Jesús de les Hermanitat de Jesús, i el vaig posar aquí dins perquè som de la meva neboda Margalida Pelotari. Me va enviar això en caramelos i ja vaig posar aquest nin Jesús. Aquest és de quan eren nins. La cova és l'única que no és feta meva, la m'ho van regalar a la colònia. Aquest de l'Equador és de pasta de pa, me varen dir, molt raro i curiós. I resulta que s'acorca un pot darrere, però davant no. I tot l'he fet a base de canyes, començant per aquests fubiolets, que no sé què li han de dir, que... i tot així. Aquest és del Perú. Crida l'atenció, que n'hi ha diversos del Perú, però aquest crida l'atenció perquè estan mig aguts, aguts i mig aguts. Aquest de Kènia, d'Àfrica, aprofitaren també trossos de garrover des que me'l vaig tomar el temporal. Aquesta és d'Assís, també una bombilleta hauria anat bé, però... Aquest de Florència també està molt bé, de fang, la pastora aquella que ve, darrere la figuera de moros, els xotets, el seu pastor en el costat. També d'una bombilleta. Aquest de Portugal és d'estil del nostre Surell, també fet d'estil de Modo Grosso, que diguéssim. Aquest de Santo Domingo, a República Dominicana. I en el costat, la verge amb un sonin, també d'estil modern. Aquest de León, també modern i molt raro.
segueix el de Ciurell, encara que aquest no Ciulim, però vamos, del mateix material, de Portugal, en Sorgalls, i finalment aquest de Mallorca, de Test, amb els ocellets i floretes de la part de damunt. Aquest de la casa Lladró, molt fi, les cares molt ben fetes, les mans, bon Jesús, vaca, la somera, tot, però està molt bé. Aquest del Perú també és molt original, que en so tambor, les lames, la Puríssima i Sant Josep també d'estil, i el petit que hem vist tantes, que és de jugueta, de fusta. Aquest de la Panera, de test mallorquí, com veiem. De Guatemala, de fang. Les estrelles és el que tenen més mal de fer, perquè de vegades a mitjà lloc m'agrada que siguin de fusta, s'aixapen. De les carmelites descalces de Burgos, de Santa Teresa. És de Mallorca, el me regalaren. Aquest també del Perú, les figures grans, i a la cova de branques que han vengut molt bé per fer-la. Els Tres Reis. També del Perú, la iglesieta, el campanaret. També del Perú, en la porxadeta. Aquest també de Betlem, petit, i d'olivera com tots els de Betlem. Petit també d'Itàlia, de fusta. De Mèxic, la Mare de Déu que du una corona molt rara, que veig que un altre que n'hi ha també li du, i vaig posar un endiot, perquè me varen dir que els endiots allà n'hi havia bastants. Aquest de Bolívia, en els Reis, i la coleta també que me va sortir molt bé. Aquest és les Hermanitas de Jesús. Tal vegada hauria d'haver posat un poc més alt, perquè té unes cares molt expressives, Sant Josep, sobretot vist de perfil, i el bon Jesús sense cara somriente, també. Aquest del Vietnam, Sant Josep, amb els seus bigots, pareix ben caracteritzat, en el seu barbó. Dins la copinya estan molt ben situats. Com deia antes, dins una copinya de quan jo col·leccionava, també ho replegava, copinyes rares, icons i tot això. L'estrella inclús, que hem vist tantes, també pertaneix a això, una estrella de la mà. Aquest de l'Equador, també molt raro, de ràfia, molt curiós, inclús els Tres Reis, és de la part d'allà, el rei moro, negre, la cara, Sant Josep en el bastó, tot de ràfia, el bon Jesús, el xotet. Aquest és d'Itàlia. Ho fan molt bé els italians per això, encara que sigui de pasta, on se fixa en les calves d'aquests vells, els pastors, les barbes, les cares de més detalls, que estan de ben fets. Aquest ja és més modern, és de resina, i és llamatiu pel color dels vestits i tot això. Els reis, sobretot, són més llamatius. Aquí hi ha una col·lecció del nin Jesús, d'això que fan les Hermanitas de Jesús. És gran, és gros, del mig, llavors mitjancers, més petits,
Balamés, se la Mare de Déu que apareix que dona el bon Jesús a veure, la cara simpàtica que té tots ells. N'hi ha un total de 17 aquí. La Mare de Déu molt simpàtica que apareix que ofereix el bon Jesús en els que l'estan veient. La cara africana, com totes les coses que fan les Hermanitas de Jesús. Aquest de Bangladesh, d'Àsia, el camell, la somera, el xot, els reis, de fang, tot. Aquesta altra vegada a Mèxic, un poc més gros i més figures que l'altre que hem vist tantes, vestits ben originals, amb els reis, pastors, l'àngel, en el costat damunt aquest tros de soca. Aquest de Xile, ben caracteritzats, xots i que ven de vegades per la tele dels Andes, de la cordillera dels Andes. Aquest de Bolívia, els vestits molt característics, aquest davantals, les finestres, una paraula, figures molt simpàtiques, la Puríssima, Sant Josep, bon Jesús. Aquest de l'Equador, totes les figures són de fusta, els reis també i l'àngel. De Betlem, les figures duites de Betlem, com tot el d'ull d'allà, com ja he dit altres vegades, tot d'olivera. La cova la vaig fer jo prenent de model a una que em vaig dur d'allà. Aquest, juntament amb la cova, deu fer ja 50 anys. Els d'aquest de cartó madera que den, els misteris reis són més moderns. En aquell temps eren non plus ultra, avui en dia ja no els donen tant de valor. En el costat, una de ceràmica del convento. I en nen Jesús, que són de monges carmelites, uns de Binissalem, l'altre de ser carmelites d'Àvila. Llavors aquell grup d'olivera, la Verge, o sigui la Sagrada Família, anant a Egipte en la somereta. Hi va dues maquetes, una del Betlem i l'altra la Basílica del Betlem. Una maqueta així com el bisbe Pasqual, que era professor d'escriptura del seminari, explicava la cosa. L'hostal, el pati i en el fons de la cova, l'àngel, la Puríssima, Sant Josep, els animals.
Monte Cristal de Venècia allà. Els de damunt, també de xiulet, que cada un té xiulet llevat del Bon Jesús de Sant Josep de Purisme, són fets molt de grosso, però. Els de baix, també estil mallorquí, però un estil raro, i ha posat per fons el molí d'en Majora perquè la meva padrina hi va néixer, hi va viure de nina. I el de baix, que me va regalar Doña Trinita, fet de fang, el que és fondo no l'he acertat, hauria d'haver estat un fondo més blanc, i ha resultat més. Això va dividit en tres parts. La primera de damunt és Betlem. La segona part, la província de Galilea, entén del Bon Jesús, i la de baix, de Judea. Per entendre millor el que passa allà. Tres províncies, Galilea damunt, Samaria al mig i Judea a baix. El riu Jordà, que passa per tall damunt, del lago de Genesaret, segueix per baix fins al Mar Mort. A damunt Galilea, en la capital, diguéssim, Nazaret, i a baix Judea, en la capital, Jerusalem. A mi, Samaria, el Bon Jesús només passava, no s'hi entretenia normalment mai, sinó Galilea o Judea. I això és el que veiem allà. En aquell racó, el poble de Betlem, damunt aquell turó, i baix la posada que dèiem, que el seu nom era Can. Venia a ser una espècie de posada que se construïen per allà on solien passar les caravanes. Allà hi podien passar la nit. El pati, més aquí, hi veiem cera, en els ormetjos, la pala, forques, carretó de batre. La pedra van molir en el blat, les dones, i en el costat un forn. Posaven el foc per aquell forat i damunt una esclafada que solien fer les nostres padrines. I tornàvem a veure la posada o el can, amb els camells, enmig del pati, i els reis que van de cap a adorar el Bon Jesús. Arribàvem a la cova que estava en el fons del pati i hi veiem els pastors, la Mare de Déu, Sant Josep, els bous, la somera. Els reis has de suposar que els posàvem a la cova, però has de suposar quan van arribar el Bon Jesús ja fa dies que havia anat i pintura mesos. Hi ha el naixement del riu Jordà, en les ruïnes del dios Pan, d'antes del Bon Jesús. Això és allà on veuen les estatuetes del Bon Jesús que promet a Sant Pere, que el farà papa, però encara no li fa. Segueix després el lago de Genesaret, el riu segueix per allà, el lago de Genesaret, en la barca amb els apòstols, en aquell costat, hi veiem aquella iglesieta que recorda quan el Bon Jesús dona el poder a Sant Pere. Antes li havia promès, aquí li dona, i veiem la figureta del Bon Jesús en el beato que el dona a Sant Pere Joneat. La iglesieta aquella va sortir bastant bé. Llavors veiem a la vorera del lago una taula que hi ha una pedra baix. Ens recorda la multiplicació dels pans i dels peixos que la tradició diu de si estaven, els varen posar damunt d'aquesta roca que hi ha davall saltar. Seguim i veiem aquella iglesia que és la fatxada de la iglesia de Naïm, i un poc més a prop d'aquí el Bon Jesús que ressuscita el fill de la viuda. Veiem el mort que s'incorpora damunt la camilla.
I en aquell racó hi ha una gerra que ens recorda el miracle del bon Jesús que converteix l'aigua en vi. Esto és el Monte Tabor que dèiem, on va tenir lloc la transfiguració de Jesús, en les dues torres que recorden Elies i en Moisès i la gran iglesia dedicada al bon Jesús i en aquest fet. Aquí el bon Jesús i la samaritana, el bon Jesús segut en el coll del pou. Segueix amb una cini. No n'hi havia allà, però un Belén sense cini per que li falta una cosa. Va de molta de feina així mateix. Totes les figuretes són fetes meves, però no els vaig voler pintar per no desgraciar-les. I la cova, tot l'altre, és de pasta de paper. Aquesta muntanyola, que no va sortir de lo millor, va ser l'església de les Benaventurances. Aquests vegetals que hi ha són d'ull d'allà, dissecats, però, de fues seques. Aquí l'àngel Gabriel, la Mare de Déu, que està asseguda i filant, l'Anunciació, i en terra hi veuen el llibre, la Torà que dèiem. Esto quiere ser la Basílica de la Anunciación de Nazaret. Després, darrere, que els dos hexàgonos són les ruïnes de la casa de Sant Pere, la primitiva. Llavors després altres cristians feren un altre hexàgon un poc més gros i actualment, perquè se veure més bé, han posat un vidre gruixat damunt, poden passar i veure davall. Aquelles columnes ens recorden les ruïnes de la sinagoga de Cafarnaum. I més amunt tornem a veure la Cesarea de Felipe, que és allà on, com he dit fa un moment, neix el riu Jordà i el bon Jesús promet a Sant Pere fer-lo papa. Pues allà continua el riu Jordà. Veiem a Sant Joan batiant el bon Jesús. Allà en el fons, la cova de Betlem, perquè estava a la part de Judea, a la província aquesta. I just davant veia ja la Sagrada Família en la somereta que se'n va a Egipte. L'església que recorda l'anunci de l'àngel en els pastors que havia nascut el bon Jesús. I en el costat, la cova on hi dormien els pastors aquell vespre, en l'àngel que els anuncia el naixement del bon Jesús. Els xotets i els pastors mig ajaguts per allà. La resurrecció d'en Lázaro, el sepulcre en la pedra circular que la feien rodar per tapar el sepulcre. I més aquí, una vinya, que el bon Jesús mos parla de la vinya. Hi ha el cup, llavors la torre, per vetllar que no els aprenguessin els reins o que no hi nassin animals, protegits amb una tenda, el carro, i mira. Els dos deixebles d'Emaús amb el bon Jesús, que és l'única iglesia que hi ha, llevant una que també hi ha una imatge de la Immaculada, que hi ha imatges. A les altres iglesis normalment hi ha quadres dels deixebles amb el bon Jesús, sopant el vespre de Pasco, millor dit, els dos. El bon Jesús va desaparèixer. Després darrere, la Verge Santíssima que va visitar Sant Isabel, a Carem, en la iglesia o la basílica que recorda aquest fet. Va sortir bastant bé aquesta fatxada en el campanar. Això vol ser el cenacle. No està així perquè és una cosa interior mala de reproduir, però el Monte Sion, tan sagrat per judios, que representa la Sion celestial, el cel, davall el bon Jesús per aquella escala, travessa el torrent de Cedrón i ve aquí a la basílica de Getsemaní, que recorda l'agonia del bon Jesús. O sigui que el bon Jesús davall per aquella escala travessa el torrent i ve a parar aquí. També hi ha l'olivera que ens ho recorda. En el fons, allà, la basílica del sepulcre i del Calvari. Aquí, en el campanar, una sola porta, n'hi ha dues, una tapiada, la bolla grossa, que davall hi ha el sepulcre, i la petita que hi ha el Calvari, dins la mateixa basílica. Segueix llavors, allà vol representar el temple, com que ho vull de representar de qualque manera, hi ha el candelabre dels 7 braços i els dos doctors discutint amb el bon Jesús nin. I anant llavors a la muntanya de los Olivos, o Olivete, que hi ha aquest tancat, amb aquella espècie de torre,
que és un poc més baixa que els dels moros o dels musulmans, i aquelles tres pedretes que l'enrevolten són tres pedres més grosses que el dia de l'Ascensió se permeten als catòlics ortodoxos i armenios anar a dir una missa, però fora d'això els musulmans, i a de dins Torre Queixa no hi ha cap moble ni res, una pedra al mig i res més. I aquí s'acaba la descripció de